Avui ens acompanya aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu la Vanessa Montserrat, Social Media Manager d'AP Social Media i CEO d'Hipermarketing. Vanessa, molt bon dia. Hola, bon dia. Que riallera, que... Es nota que és estiu, eh? Estem a l'estiu, sí, sí. I és tot luz i color. Avui la Vanessa ens ajudarà a aprofitar, precisament, eh? A aprofitar l'estiu, a treure-li el màxim rendiment, perquè hi ha moltíssimes aplicacions que ens fan la vida més fàcil, i a l'estiu també. Sí, hem fet una petita selecció d'algunes aplicacions que ens poden ajudar. I molt originals, de fer, a sí? més, eh? Mira, si encara no heu marxat de vacances, o si esteu de vacances, però avui, o sigui, començarem per les que encara no heu marxat de vacances. Molt bé. Perquè... Els pringats i pringades que estem treballant ara mateix. Vinga. Sí, vinga, però marxarem. Llavors, sí. què podem fer? Mira, hi ha una aplicació superdivertida que es diu Packpoint, i que us ajuda a fer la maleta perfecta pel vostre viatge. Simplement... Interessant, heu... Sí, que eh? Em costa molt de fer la maleta. És que hi ha gent que li costa. Mira, a mi? Jo soc molt pràctica, però hi ha gent que li... Bueno, ma mare, per exemple, sempre em diu «Ai, és que només de pensar a fer la maleta, ja m'estic tornant ximple». Pues, mira, aquí només heu d'introduir la destinació, la durada del viatge i les activitats, a més, que planifiqueu realitzar. I aquesta aplicació us crearà una llista personalitzada d'articles que us heu de portar a la vostra maleta. Sí, sí, però no te la fa la maleta, eh? Home, a veure, eh? O sigui, això ja seria lo màximo, eh? Tanta intel·ligència artificial i, a veure, al final em fa la llista, eh? Que la llista també la faig jo. Bueno, però hi ha gent que li costa, sí, eh? Sí, fer que la és llista, veritat, sí que és veritat. I de veure què em fico, veure què no em fico, sí, per sí. això, per Sobretot si de cas. Sobretot els per si de cas. Sí, per si els de per cas. Si de cas, portes la maleta plena de per si de cas. Per si de cas plou, per si de cas neva, per si de cas fa sol, per si de cas... I al final t'omples de coses que no... Sí, sí, que no fa servir. Home, depèn d'on vagis, també és veritat que si no vas a algun lloc que sigui molt difícil d'aconseguir segons què, doncs, mira, si plau, doncs ja compres un paraigües tu. A casa sempre ho diem. I si ho portem tot i sempre diem, mira, i si ens hem deixat alguna cosa, escolta, que anem aquí, que també hi ha farmàcies, també hi ha botigues i també, vull dir, que no passa res. És una cosa puntual, doncs mira sí. tu. No passa res si ens deixem alguna cosa. No però està bé, està bé que hi hagi una aplicació que et faci la llista en funció d'això. D'on vas, exactament. Una altra bona opció seria el Road Trippers. I és que aquesta us ajuda a planificar viatges per carretera que siguin fantàstics, vaja, segons ens diu aquesta aplicació. Podeu trobar, a més, restaurants i llocs per allotjar-vos a la llarg de la vostra ruta. I l'aplicació, fins i tot, us suggerirà parades al camí en funció dels vostres interessos. Molt bé. Jo ho trobo bastant bo, perquè dius, doncs sí. no sé què fer, no sé on anar. Però mira... Vaja, molta gent que tria el cotxe per fer ruta. Cotxe o furgoneta o... Sí, està molt de moda la camper, no? Sí, sí. O si no, doncs jo què sé, hi ha molts tipus de... De vegades fins i tot van amb moto. Conec gent que viatja amb moto. Sí, doncs mira, aquesta opció, dius, mira, no tinc res planificat, tu, doncs vinga, poso aquí i carretera i manta, no?, que diuen. Exacte, que em porti on vulgui. Doncs aquesta opció, Road Trippers, es diu. Molt bé. Una altra bona opció, i mira, justament l'heu fet servir aquest cap de setmana, que he estat fora, ja us ho dic, que funciona molt bé. L'he fet servir més cops, però justament és que dona la casualitat de que l'he fet servir aquest fin de. Es diu Tree Count, i és que us ajuda a dividir factures i despeses amb els vostres amics i familiars, i és perfecte per viatges en grup, ja que us permet portar un registre de qui deu què a qui, i saldar, doncs, els deutes, finalment. Molt útil, molt útil. Superútil. Per això, només amb un sopar ja hi ha merders. Amb un sopar... jo pago en metàl·lic. No, doncs jo pago amb targeta. Doncs t'ho dono tu en metàl·lic, però no em porto prou, et dec no sé quan, que ja t'ho donaré. No, després, quan anem a fer la copa, ja pago jo les copes, i així. Bueno, doncs això, mira... I si es crea un deute... No, doncs mira, això és per evitar justament això, perquè a més no has de pensar. No has de pensar en res. O sigui, tu només fiques, no? Fas el grup. Poses el nom del grup, sopar, que sigui, no? X. Vale.
Ui, sopar X. Coses. Bueno, queda't una mica sopar, raro, és sopar veritat, Y, posa sopar Y. Sopar Y, vale. Poses els participants del grup i després es posa què paga cada persona. O sigui, jo he pagat tant per no sé què, jo he pagat tant de no sé quant, jo he pagat tant, i l'idec, potser, a més hi ha una opció que és molt bona, perquè és o a repartir entre tots, o a repartir entre un, entre dos, en aquest cas, vale? O sigui, jo t'ho dec només a tu perquè tu m'has pagat no sé què i no sé quant, vale? Pues, pot ser entre dos persones, tres, cinc, tot el grup, o el que sigui, ho pots posar. Llavors, al final del viatge, en aquest cas, o al final del sopar, si m'ho apures, doncs salden els... fan els saldos, no? Sí, sí. El que ha pagat que no sé què, aquí, a què? Llavors surt la compte i és increïble, eh? Perquè llavors et surt tal persona li deu tant a tal persona, tal persona li deu tal a tal persona. Llavors no has de pensar res i no hi ha, aquí no hi ha, hi ha marge d'error, eh? No, tu m'has pagat no sé què, no sé quant, no, perquè llavors has ficat tot el que ha pagat cada qui i llavors... Molt bé. És impressionant, eh? A mi... Molt útil, molt útil. Sí, és superútil, eh? Jo us ho dic que... I més el que deies, no? Ja per un sopar ja és útil, però si a més fas un viatge amb grup, encara que siguin allò dues parelles, sí, molt útil. No, no, perquè a més, mira, que si la benzina ha pagat un, l'altre, que si hem anat a sopar i l'ha pagat no sé qui, que si hem anat al súper i hem fet aquesta compta, que si hem anat a fer unes copes i ha pagat aquest, doncs al final es posa, no? Cada vegada que paga un, el que paga... i entre quins es reparteix aquella despesa. Que si, pues això, i al final del viatge, doncs es fa saldos i fa... i ja no has de pensar, tu. És molt bé, molt bé, molt bé. M'agrada. Sí. Una altra aplicació, ja anem a entreteniment, i és el Geocaching. I és que és un joc de caça del tresor. A gran escala, això, i us porta a explorar nous llocs i descobrir secrets amagats al vostre entorn. Heu de fer servir el vostre smartphone o GPS per trobar amagatalls secrets i després registreu el vostre descobriment online. Mira. És una opció de que si, mira, us heu avorrit, doncs podeu jugar. Allò que esteu a l'hotel, esteu a l'hotel i no sabeu què fer, doncs... Doncs mira... Pues venga. Després una altra que és molt interessant, jo crec que bueno, aquí pels amants de les estrelles, hi ha Star Walk 2. I us ajuda a identificar estrelles, planetes i constel·lacions en el cel nocturn, no? Que depèn de quina estació. Bueno, estació no. No sé quin mes és. És el juliol ara, no? Lo de les... les Perseides. Les Perseides? Mm. Com es diu? Ai, no sé com es diu, allò té un nom. Bueno, ja ens sortirà. O sigui, hi ha algun oient, doncs, que ens ho digui. Les llàgrimes de Sant Lorenzo. Sí. Això, no? Sí. És això. Sí, sí. M'ha sortit, eh? M'ha encès el llum. Doncs aquí heu d'apuntar amb el vostre telèfon cap al cel i aquesta aplicació doncs, us mostrarà el que esteu veient. I fins i tot doncs, podeu aprendre sobre la història i la mitologia de les constel·lacions. Jo crec que és... De gran ajuda, perquè jo sóc de les que mira al cel i em diuen, mira, allà hi ha la figura de no sé què. I no veig res. Jo veig estrelles, però no sóc incapaç de veure el carro, de veure... No veig res. Doncs pues mira, si apuntes amb el mòbil i no està... Ho faré. Bueno, suposo que ho detectarà bé, eh? Si no, igual ja em veig allà sí, apuntant amb el mòbil. Ho intentaré com a mínim. Sí. I després, pels amants de la relaxació, de la meditació, doncs hi ha Simply Being. I és que us ofereix un espai de tranquil i lliure de distraccions perquè pugueu relaxar-vos i aclarir la vostra ment. I aquesta aplicació doncs, presenta paisatges sonors, relaxants, imatges relaxants i exercicis de meditació guiats per ajudar-vos a trobar la vostra pau interior. Oh. Molt bé. Això, bueno, jo faig servir alguna d'aquestes aplicacions per fer meditacions guiades i està molt bé. Fantàstic, doncs l'apuntem també. Sí, i una altra que també està lligada una miqueta doncs, amb la vostra pau, no? I aquest benestar, i és el Color Fi.
Acaba amb Y, color fallo, diria. I és que us permet pintar mandales, patrons i altres imatges per relaxar-vos. Ui, això depèn, eh? Hi ha qui li relaxa i qui el posa més nerviós, eh? Sí, tu creus? Sí, sí, sí. Bueno, doncs, a veure, si es posa nerviosos no us la recomanaria. La veritat. Però, bueno, la idea és que si... No només dic que hi ha gent a qui li posa nerviós. Si us posa nerviós... Dono fe, no, no sóc jo, però dono fe que conec gent que... Sí, que això... No, el... A pintar no... no... Oh, hi ha gent, per exemple, que intenta fer meditació i no pot. És una cosa que el neguiteja. Sí. Dius, de per si la meditació hauria de ser una cosa relaxant, però hi ha gent que, no, que li costa entrar en aquesta dinàmica. Home, no és fàcil, eh? Amb els mandala, igual. És veritat que no és fàcil, perquè és veritat que pues, et venen molts pensaments i això, no? Bueno, amb la meditació doncs, t'ensenya, no?, a enfocar-te no en els teus pensaments, però que tampoc no és res dolent que et vinguin pensaments, no? Hi ha gent que potser li provoca un estrès que contínuament li vinguin pensaments i que no sàpiga com desconnectar. No es tracta de desconnectar-se perquè els pensaments estan, sinó en deixar-los anar i amb tota la tranquil·litat. Vull dir que sí. No passa res si pensem. Al contrari, doncs... és algo normal i no ens ha d'estressar. S'hauria de pensar. Això. Ens ha d'estressar. Doncs amb els mandales igual. Sí, exacte. Però això... vaja, que sí, que hi ha gent que li relaxa molt. Sí. Doncs això, Colorfy, doncs és una altra aplicació doncs per pintar, si no us estressa, i desconnectar i deixar volar la vostra creativitat també. Molt bé. Doncs aquestes són algunes, només algunes aplicacions per ajudar-nos, no?, a gaudir al màxim del nostre estiu i, bueno, opcions disponibles per, pues, bueno, per fer coses diferents. Molt bé, fantàstic. Doncs, Vanessa Montserrat, moltíssimes gràcies per aquestes aplicacions, per aquests savis consells, i que tinguis bon estiu. Igualment, que vagi molt bé. Que aprofitis les apps per les vacances. Clar, doncs aquesta de la ruta no et dic que no, eh? Quines faràs servir, la de la ruta? Mira, la de la ruta no et dic que no, i la del Tricount jo la faig servir ja fa temps, ja. I és superbona, eh? I les altres, doncs, bueno, aquesta de relaxació no la coneixia, jo conec una altra, que mira, us diré com és, no? Perquè ja dic, es diu Puramente, que és la que faig servir, que també va molt bé. I bueno, bàsicament aquesta. Si faig servir una altra, de les estrelles, que també pot ser xula, doncs ja us explicaré quan torni. Jo la de les estrelles la provaré. Vinga. Sí, sí, sí. Ja t'ho explicaré quan tornem. Això. Que vagi molt bé, Vanessa. Adéu.